El dia 22 de juliol comença una nova edició de les trobades d'animadors de cant per a la litúrgia de Montserrat i en seran 50. Aquesta és la 50a edició d'aquestes trobades que va crear el pare Gregori Estrada l'any 1970 amb l'objectiu de formar en l'animació del cant, en la litúrgia, laics, laiques, religiosos, religioses, seminaristes. Ens acompanya la Mercè Cano, que és membre de la comissió de trobades. Mercè, benvinguda. Moltes gràcies. Aquestes trobades, en què consisteixen? Què són aquestes trobades d'animadors de cant? Bé, aquestes trobades són 6 dies que els participants a les trobades tenen tot un seguit d'activitats que són de descoberta de repertori, litúrgic, evidentment, audicions comentades, a vegades hi ha algun concert en directe, en viu, conferències o ponències sobre temes interessants pel tema de l'animador o de l'animadora i molta pràctica de direcció, que és del que es tracta. Se'n fan 3 a l'estiu i a les 3 trobades es fa exactament el mateix, l'únic que canvia és que el director o directora de la trobada és diferent i llavors es fa el mateix repertori, es fa la mateixa temàtica, tot igual, però a cada trobada amb el carisma de cada un dels directors o directores. En aquesta ocasió, no sé si pel fet que sigui la 50a edició, heu tingut molts inscrits. Quins requisits ha de tenir la persona que participi en aquestes trobades? Bé, no ens podem queixar per la inscripció perquè una activitat de tipus religiós, podríem dir, que fa 50 anys que dura, que cada any hi ha inscripcions i, com deies tu, aquest any n'hi ha hagut més que l'any passat. Avui era el dia que es tancaven les inscripcions, tot i que sempre n'hi ha alguna que pot arribar una miqueta més. Penso que alguna cosa devem estar fent bé quan la gent segueix venint. Les condicions per venir no són gaire complicades. S'ha de ser major d'edat, evidentment, i si s'és menor d'edat s'ha de venir amb algú que acompanyi aquest menor. I després, si es tenen coneixements musicals, molt millor. Si no, pot ser que la persona vagi una mica perduda, però també ha vingut gent sense coneixements musicals. I després s'aconsella que sigui algú o que dirigeix els cants, anima els cants en una parròquia o que s'està preparant per fer-ho, o a vegades també ve gent que porta esplais o que dirigeix corals infantils o fins i tot corals d'adults. El públic és molt heterogeni. I a més és molt intergeneracional perquè es troben nois i noies, homes i dones i persones d'edat fins i tot avançada que continuen venint i que hi ha un ambient que potser és difícil de trobar en un altre tipus d'activitat. Sí, aquesta és una de les característiques, penso, de les trobades, que és que tant pots trobar-te gent de 17 anys, hi ha hagut anys que ha vingut gent de 14 anys acompanyant, fins a... Tenim una participant que té més de 90 anys, però que està molt activa i que ve... I no hi ha problema, el que deies tu, intergeneracional, sinó que tothom parla amb tothom, no hi ha cap problema que es formin grupets ni res d'això, tot funciona força bé. Sí que és veritat que potser els primers anys hi havia més gent religiosa, de religiosos o religioses, però aquest any també, a mesura que ha anat avançant, també hi ha molts laics i laiques. Estem també en contacte amb els seminaris perquè vinguin seminaristes, perquè també vegin una mica com funciona la qüestió de l'animador de cant. La formació més, diguem-ne, teològica potser és en la conferència que organitzeu en cada edició. Aquest any, encara que sigui breu, però sí que cal tenir una miqueta una pinzellada per saber ben bé on estan, no? Bé, les ponències o les conferències sempre són un tema monogràfic. Intentem que estigui lligat a alguna cosa de les que se celebren o tenen relació amb l'any que estem. En aquest any, concretament, la ponència va sobre la relació
entre les lectures i els cants en una celebració litúrgica, perquè és una temàtica que interessa molt a l'animador i és una temàtica que si ets teòleg ho tens molt clar, però la gent del poble que no ha estudiat teologia, doncs això no ho té tan clar. I a vegades et pots trobar amb algun animador de cant que tria un cant d'entrada o un salm responsorial que no té res a veure amb el que s'ha llegit a la lectura. I amb aquestes ponències s'intenta adreçar la gent cap a aquest... Evidentment hi haurà gent que ho entendrà millor que una altra, però intentem sempre que siguin unes ponències planeres perquè ho pugui entendre tothom i que es faci allò que es diu moltes vegades, que hem de cantar la missa, no cantar a la missa, sinó que s'ha de cantar el que la missa et demana, que són el que diuen les lectures, el que diuen els salms, i no posar el que, és que aquesta la saben o aquesta m'agrada. No és això. I per què és important el cant a la litúrgia? Per què val la pena de fer una celebració ben cantada? Bé, a veure, una celebració sense cants també pot ser molt interessant, però Sant Agustí deia allò que si es canta es prega 2 vegades, no? I llavors el que hem d'intentar és que estigui lligat la qüestió litúrgica amb la qüestió musical i llavors és quan la celebració serà plena completament, si no malament. Llavors això és el que volem transmetre a tota la gent que ve aquí, que la celebració aconseguirà ser molt millor si tots els ministeris que participen en la celebració estan sincronitzats. Això vol dir que el mossèn que fa, el capellà que fa la missa, ha d'estar d'acord amb l'animador, no pot ser que siguin enemics o que un digui una cosa i l'altre digui una altra, sinó per això també intentem posar-nos en contacte amb els seminaris perquè els capellans que vagin pujant tinguin consciència de quina és la feina de l'animador i la recolzin des del ministeri principal i bé, espero que ho aconseguim. Clar que sí. Aquest any fareu 3 trobades, la que comença el dilluns 22 de juliol, el dilluns 29 de juliol i el dilluns 12 d'agost. Concretament aquesta tercera trobada hi ha un afegit que clar s'escau la festivitat de la Mare de Déu, el dia 15 d'agost, i també tindreu una participació dintre de les trobades, o sigui, també a la missa. El primer any que vam coincidir amb aquesta data es va proposar al pare prior si li semblaria bé que la gent de trobades participés en la celebració. I des del monestir ens van donar el vistiplau. El primer any va anar molt bé i llavors el segon any se'ns va demanar, com qui diu quasi des del monestir, que no deixéssim de fer-ho i mentre entri dintre d'una de les trobades, doncs per nosaltres és una satisfacció poder col·laborar amb el monestir. Aquesta edició, 50 anys, 50 edicions de les trobades, l'any que ve seran 50 anys, ja parlarem de les trobades generals, que una se'n farà segur i una segona ja veurem, oi? Sí. Doncs... L'any sempre es fa una trobada general de tota la gent que ha vingut a l'estiu o que no ha pogut venir a l'estiu i s'aplega a la tardor en un altre lloc. Sempre es tria una parròquia, que és la que organitza aquesta trobada d'un dissabte o diumenge, i és una manera de mostrar a la gent d'aquella parròquia que aquell animador que tenen allà o l'equip d'animadors que tenen en aquella parròquia no són uns bitxos raros, sinó que hi ha gent a tot Catalunya que fa d'animadors de cant i llavors, diguéssim, ja anem tots a convoiar una mica els animadors d'aquella parròquia i llavors es fa una celebració acompanyant a tota la gent del poble que també canta, però més vistosa, més musical, i està molt bé. I l'any que ve, que farà 50 anys que van començar les trobades, la intenció és fer alguna cosa més original. Ja veurem, la trobada general es farà segurament igual, la que toca, i potser hi haurà alguna sorpresa. Ja ho veurem. Aquest any 50 edicions de trobades, l'any que ve 50 anys,
de la creació de les trobades d'animadors de cant per a la litúrgia. Moltes gràcies, Mercè Cano, que vagi molt bé aquest estiu i molta sort. Moltes gràcies i bé, ja ens trobarem per aquí.